Després de passar d'emergència per sequera 2 a emergència 1, la piscina municipal de Roses ha pogut reobrir les dutxes per als seus usuaris, per tal de fomentar l'estalvi d'aigua. En aquestes instal·lacions s'han col·locat adhesius a les dutxes amb missatges conscienciadors que recorden als usuaris la importància de limitar el temps de la dutxa a un màxim de 2 a 3 minuts. El que és consum de dutxes a vestidors és un 15-20% del consum total. Considerem que és un volum d'aigua doncs, important i que no hi ha una manera més eficient per sensibilitzar doncs, l'usuari que en el moment que vagi a pitjar el polsador de dutxes, doncs, allà tenir un missatge. Llavors el que hem fet és això, hem posat un adhesiu a cada polsador de dutxes de la instal·lació, on d'una manera molt clara, molt concreta, molt concisa, doncs, es diu que cada gota compta i que hem d'estar obligats a fer una dutxa responsable, una dutxa ràpida, una dutxa express, que és el que també diu el missatge, de màxim 2-3 minuts. La piscina municipal de Roses ha demostrat ser pionera en l'ús de tecnologia per l'estalvi d'aigua des del 2008. El sistema de radiació ultraviolada que s'utilitza per al tractament d'aigua permet un estalvi del 60%. A més, amb les mesures implementades a l'octubre de l'any passat, en la fase d'emergència, es va aconseguir una reducció del 39% del consum d'aigua. Aquestes mesures inclouen l'eliminació dels jacuzzis, la reducció de la pressió de l'aigua i canvis en el sistema de depuració per utilitzar més filtració i radiació ultraviolada en lloc de la renovació d'aigua diària. Les piscines de forma tradicional es basen en la desinfecció en base a la cloració i la regulació del pH. Aquest sistema exigeix renovar diàriament una quantitat d'aigua per tenir aquesta aigua amb bona qualitat, amb la qualitat que exigeix el marc normatiu que regula les piscines. Tenint aquest complement de la radiació ultraviolada, pots mantenir aquesta qualitat sense la necessitat d'aquesta aportació d'aigua nova. Llavors, aquesta aportació d'aigua nova, que amb un tractament tradicional has de fer gairebé diàriament, amb sistema de radiació ultraviolada, només ho has de fer-ho quan fas la neteja de filtres. A més, l'ús de 400 plaques fotovoltaiques cobreix l'increment del consum energètic derivat de la filtració i la radiació ultraviolada. Si bé la fase 2 va aconseguir un estalvi d'aigua del 54%, també va suposar la pèrdua d'alguns usuaris que no podien adaptar-se a la manca de dutxes. Ara, amb la seva reobertura, s'està observant un retorn progressiu dels usuaris.